El ple de l'Ajuntament de Campdevànol va aprovar ahir, amb els vots a favor de l'equip de govern, un pressupost de 3.888.000 euros per al 2022, 61.000 euros menys que en el present exercici, un 1,55% menor. En l'apartat d'inversions s'hi preveuen 608.500 euros. El regidor de Serveis Econòmics, Lluís López, va remarcar que els pressupostos de l'any vinent estaran condicionats per les indemnitzacions als veïns del carrer Hortes per les afectacions al seu edifici i encara també per la crisi sanitària. Així mateix, va anunciar que l'Ajuntament congelaria els impostos i les taxes de les ordenances fiscals per segon any consecutiu. Ho farà tot i l'increment de 47.000 euros del cost del servei de recollida de residus. El consistori compensarà aquesta puja aportant a totes les famílies del poble els diners reservats inicialment per a les persones que podien haver patit ERTO o altres afectacions econòmiques derivades de la crisi del coronavirus. Correspondia la no despreciable quantitat d'uns 35-40 i pico d'euros d'augment de la taxa. I repeteixo, varen trobar que aquesta seria la manera també més equànime per poder ajudar a tothom. Esquerra i la CUP han votat en contra d'aquests pressupostos. El principal grup de l'oposició va lamentar la pèrdua d'ingressos per l'Ajuntament i va criticar el criteri de l'equip de govern per derivar la partida del pla de xoc del coronavirus a tots els veïns per la puja del servei de recollida de residus. Digui'ns a tothom que prefereix camuflar l'increment de les escombraries a donar aquestes ajudes, que això és el cert de la qüestió. Ens costa, no?, poder decidir una cosa o una altra, perquè tampoc sabem quantes famílies se n'haguessin pogut beneficiar, perquè tampoc s'ha fet, no hi ha hagut l'oportunitat de fer l'estudi aquest. Per mal que ens sàpiga a tot l'equip de govern que n'hi hagi persones que hagin estat immerses a un ERTO o inclús a l'atur, no és competència d'aquest Ajuntament. Sí que és competència d'aquest Ajuntament la gestió dels residus i la taxa d'escombraries. Que treballéssim entre tots el tema de fer campanyes per la conscienciació de les persones. Segur que en trauríem un bon rèdit. Des de la CUP haguéssim volgut que s'introduís el concepte de tarificació social. L'equip de govern va assegurar que estudiaria tant les possibles campanyes de sensibilització per reciclar com la tarifació social proposades des de l'oposició. En el torn de precs i preguntes, la regidora de la CUP va demanar el perquè de la retirada de la pancarta a favor de la República Catalana de la façana de l'Ajuntament i li va sorprendre la resposta de l'alcaldessa. Un cotxe vermell amb tres encaputxats, van saltar, es van enfilar les finestres i amb unes tenalles d'aquelles llargues, doncs la van tallar i se la van portar. Ens ho va dir una noia que ho va veure. El ple d'aquest dijous també va aprovar una modificació de crèdit de 20.000 euros que aniran destinats, entre d'altres, a l'Escola Pirineus per millorar l'eficiència energètica i a cobrir el sobrecost de controls durant la festa major pel coronavirus.